Bon dia a tots i totes. Anem a començar dins del marc de les jornades que s'estan fent de bones pràctiques. Dins d'innovació, una part fonamental que tenim a hores d'ara són els projectes europeus. Com bé saben els companys que tenim així, avui tenim a la taula a Pere, que és l'alcalde de Canet, el tenim a pantalla. Ens acompanyaran també, en aquest cas, Marta Monjor, representant a l'Ajuntament d'Ibi, ella és agent d'Igualtat, i tenim també per Castelló de la Plana a David López, que és el cap de secció d'Innovació també. Ens parlaran de com els projectes europeus afegeixen tota la part d'innovació que és tan necessària avui en dia per encapçalar tots els reptes que tenim, sobretot de cara al compliment dels ODS i de l'Agenda 2030. Pere. Bon dia. Quan vulguis, bon dia. Conta'm què esteu fent al poble. Bueno, en primer lloc, demanar-vos disculpes per no estar ahí en presencial. Avui estic en Alcalá de Henares en un congrés d'intel·ligència artificial, també per intentar desenvolupar aquest turisme més sostenible i més digital. De fet, ha coincidit en una companya vostra, en Txelo González, que és la regidora de turisme d'Altea. Hem coincidit així, este cap de setmana. Curiositats de la vida. I res, no m'ha pogut ser possible estar en presencial, m'hauria agradat molt. Intentaré traslladar-vos tot el que estem fent a Canet i quina és la línia que portem i cap a on es moguem. Vaig a fer-vos una xicoteta presentació, intentaré ser breu també per intentar contextualitzar ja no sols la importància dels fons europeus, sinó on estem destinant els nostres esforços i en quina direcció estem remant per millorar el nostre municipi. A veure si sóc capaç de compartir-ho. Compartir. Encara no ho vegeu, no? No, encara no. Vale, un segon. Ara t'ho dic. Sí, perfecte. Ara? Ara es veu. Molt bé. Per tots aquells que no ens coneguen, Canet de Berenguer és un municipi turístic. Tota la vida havia sigut agrícola, però vam patir una transformació en què van canviar els arbres per formigó. I quan vam arribar al govern, es van plantejar que se parla molt de turisme sostenible i nosaltres volíem anar més enllà. Nosaltres apostem més perquè el municipi fora sostenible i, a més, fora turístic, que és una de les principals virtuts que estem intentant implantar en el municipi, que no sols la rama de sostenibilitat queda encapsulada dins del que és el turisme, sinó que sigui el més àmplia possible per a que tots els veïns puguin gaudir d'un millor municipi. Tots coneguem en què està basada la sostenibilitat i aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible que tenim que complir, l'Agenda 2030 i demés. De fet, en la presentació, tot el que anem a veure està enllaçat en l'objectiu 7, 8, 9, 11, 12 i 13, fonamentalment. Sí que és de veres que volem afegir en un futur el tema de l'aigua, que serà el 6 i el 14, que serà una altra de les potes que volem desenvolupar per anar també completant tota aquesta agenda dins del nostre municipi. I en què estem centrant els esforços i per què estem demanant els fons europeus, que és una de les coses de les que anem a parlar avui. Nosaltres principalment anem a centrar els esforços en 3 pilars. Després, com vos he comentat, n'hi haurà un quart pilar, que serà el tema d'aigua. I si centrem en aquests 3 pilars, perquè quan vaig arribar a l'alcaldia i vaig fer la meva primera visita, tenia 15 dies, portaria que havia jurat el càrrec, 15 o 20 dies, i anàvem a fer una neteja de la platja en una organització que s'anomena Sanamares. Me vaig percatar d'una cosa que de normal no te dones compte, de la quantitat de microplàstics i plàstics que tenim en l'arenal. Sembla que són invisibles per a molts de nosaltres, però quan es comences a fer una neteja, te sembla que una boquilla és algo molt gran, una boquilla d'un cigarro, n'hi ha el que ells anomenen llàgrimes de sirena, que són com si foren granets xicotets de plàstic que s'han anat erosionant, que al final se'n mengen els peixos i acaben en una cadena alimentícia. I aquest tractament de residus, que entenem que no és el correcte, és el que fa canviar un poc el paradigma de com enfoquem nosaltres el nostre tractament. Està clar que tenim que anar advocats a una millor posta en marxa de recollida de residus. Nosaltres anem a implantar el tema de la porta a porta, però també volíem, un poc redirigint el tema del plàstic, apuntar també a donar-li aquest valor a un plàstic que actualment, per circumstàncies, no sé si ser-ho conscients, però n'hi ha molts plàstics que són plàstic multicapa,
que són plàstic tinta plàstic, que són les típiques bolsetes de les amanides i demés, que aquests plàstics no tenen un segon valor, un valor afegit quan el recicle, perquè el cost de reciclatge és més alt que el que val aquest producte reciclat. És deficitari el reciclatge. Aleshores, el que estem fent actualment és amagar-lo. No? És com si alçarem la moqueta de casa i guardarem baix la pols, doncs alguna cosa així. No? Estem soterrant-lo en els verteders i demés. Què estan fent uns altres països que per això estem sol·licitant aquest tipus d'inversions? No? I aquests altres països, com per exemple Alemanya, que té un fabricant molt potent de plàstic reciclat, del qual estic segur que qualsevol dels ajuntaments presents o que escolten aquesta ponència són consumidors indirectament sense conèixer. Els típics bags que ens ven Benito Urban, que és una empresa que fa despliegue de mobiliari urbà o papeleres o aparcabicis i demés, són plàstic d'una empresa que s'anomena Hans, que està en Alemanya, i el plàstic que ens exporten, aquesta madera plàstica, aquesta segona vida que li donen a aquest plàstic, és plàstic alemà, no és plàstic espanyol. Estic parlant amb ells per veure si hi havia la possibilitat de que nosaltres tinguérem la capacitat de, amb el nostre propi plàstic, generar la pròpia fusta plàstica. No té molt de sentit generar més plàstic, però ja que està fabricat, almenys que tinga un sentit i que tinga un contingut, que no el soterrem. Per què vos dic això? Nosaltres vam fer la primera aposta, que va ser posar passarel·les de madera plàstica en la platja. Tenim 1.300 metres de passarel·les de madera plàstica. Si veniu a Canet, on està la passarel·la de fusta de tota la vida, doncs la que deixem estàtica durant tot l'any, que és fins que passes el cordó dunar, és de plàstic. Per què? Perquè si no hi ha plàstic estaria enterrat i si no li donem un segon ús, i a més també reduïm costos de manteniment i perquè sabeu que la resta de fusta per circumstàncies agarra males formes, se deforma, la gent entropessava, ens generava també molta responsabilitat patrimonial perquè després tenien denúncies i demés, i així anem també dos parts d'un tir. Un, donar un millor servei i dos, no soterrarem el plàstic i fins que trobem una solució per a tot el plàstic que n'hi ha fet en el món, per almenys anem donant aquesta vida en forma de madera plàstica. El projecte que estem perseguint és intentar generar la nostra pròpia planta de madera plàstica dins del Camp de Morvedre, que és la intenció. En el punt de mira de, per almenys, tots els municipis que estem al voltant, si aconseguim consolidar un tablero que ens permeta fabricar diferents moldes i elements de madera plàstica, per almenys farem dues coses interessants. Li donarem aquesta segona vida i evitarem també l'increment de la taxa de reciclatge perquè tot aquest material ja no hi haurà que reciclar-lo com estem fent fins ara. Li donarem una vida útil i, a més, aprofitarem i intentarem reduir aquests costos pels veïns i per les veïnes. També és de veres que dins d'aquest circuit de residus també hi ha una part molt ambiciosa que és la part de l'orgànica, que actualment entenc que no estem fent-ho bé del tot. En el porta a porta millorarem un muntó. Ja sabeu que les normes europees són molt exigents en quant a taxes a tant per cent en matèria de reciclatge i actualment estem molt lluny del que ens exigeix la Unió Europea, però també cal que fem aquesta tasca de pedagogia per a les més menuts també vegin la importància de cuidar el planeta. O sigui, fer el porta a porta, arreplegar l'orgànica, fer compostatge, fer un espai d'horts urbans, que també està pensat per a un projecte europeu, i a part de recuperar un poc el sentit del nostre poble, que era un poble agrícola, que actualment, per desgràcia, tots sabem com està la taronja i n'hi ha molts horts abandonats, també donar-li aquest punt d'educació perquè tots sàpiguen d'on ve el producte, generar un producte de proximitat que sigui ecològic i que, a més, fem un poquet d'economia circular i en la mesura de lo possible també se genera algun lloc de treball. I aquesta és la pota de residus, que sembla que queda molt per fer, que crec que tenim que treballar tots en aquesta direcció, per coses tan bàsiques, com ha dit al principi, que és el plàstic, a dia d'avui encara no ho tenim solventat. I n'hi ha que treballar perquè tot això no vaig a més, sinó que vaig a menys i puguem treure-li més partit. Així vegeu algunes fotos. Molts de vosaltres tindreu banquets d'estos en el vostre municipi de madera plàstica. Mireu, per favor, el certificat i si feu la traçabilitat veureu que quasi segur el 90% seran plàstic alemà i vindrà de Hans. Aquestes passarel·les que veuen a l'entrada de la meva platja són d'allí i aquests aparcabicis també. La segona pota és la mobilitat. Tots som conscients de l'impacte de fer un ús correcte dels nostres vehicles i sobretot com es manegem dins del nostre municipi o al voltant. Evidentment, tots tenim el Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, o quasi tots, perquè ara és un requeriment fonamental, igual que el Pla Local de Residus, que al final són
guies i estratègies per a fer un planning a llarg plaç, però per tindre clar quin és l'objectiu. Nosaltres hem començat per sensoritzar tot el casc antic i la platja perquè la gent siga conscient de quin impacte té la seva mobilitat i tenir les dades ahí perquè se puguen consultar. També ara estem fent en el casc antic la plataforma única, la peatonalització, que va fer que el peató sigui el protagonista dins del casc antic, però a més reduirem el trànsit en l'interior del municipi i també la contaminació acústica, perquè un derivat ja no sols és la contaminació i l'increment de petjada de CO2, sinó també la contaminació acústica que produeixen els vehicles, garantint i millorant el descans per a tots els veïns i veïnes. Tenim en marxa les plataformes per poder donar servei a bicicletes i a patinets i també, sobretot, una que és molt important, que volem incrementar fins a 16 punts de càrrega al nostre municipi. Sembla que siguin molts, ara en tenim 4, però tenint en compte que la mobilitat elèctrica és l'impàs fins que siguem capaços de poder tindre vehicles d'hidrogen i és el que tenim i és l'únic que ens permet ara tindre una mobilitat en menys emissions, facilitar-li a tots els veïns i veïnes en aquests punts de càrrega, perquè tenim planta de generació, poder carregar el seu vehicle a cost zero, també perquè donen aquest pas, per fer aquesta xudeta. Ja sé que és molt complex perquè els vehicles són costosos, però nosaltres fem la nostra aportació i a més el que vingui a visitar Canet, a dinar, a veure com és el nostre municipi, que també sàpiga que si se desplaça en un vehicle elèctric podrà optar a carregar-lo i mentre que fa o gaudeix del nostre municipi i fa la visita, se podran dur uns quilowatts en el seu depòsit que algo ajudarà. I sobretot el més important és que volem incrementar la flota de vehicles elèctrics. En tenim un, ara volem sol·licitar 2 més, perquè entenem que l'exemple el tenim que donar nosaltres. Actualment el cotxe de la policia, que és el que més roda, és elèctric, és un ID4, però volem tindre també un vehicle de transport per jardineria i demés que sigui elèctric i tot això també se recolzem en els famosos fons perquè tenim un pla molt ambiciós en el qual no sé si tenim demanats 3 milions i pico d'euros i això anirà encaixant-se dins d'esta sinergia per poder fer un Canet molt més sostenible. I per últim, la ciutat dels 15 minuts. La ciutat dels 15 minuts és simplement intentar donar els millors serveis bonificats a totes aquelles persones que estan menys de 15 minuts del punt d'emissió d'aquest servei, que normalment és quasi tot el municipi, amb la intenció de que no vagin als municipis colindants, s'inscrivisquen a la piscina de Canet, que tenim una piscina climatitzada i coberta, i que no vagin a la del port. En quin sentit? Te dona el servei, no agafes el vehicle, vens a peu al nostre servei, te'l bonifiqui perquè sigui un preu més competitiu o inclús més atractiu i d'aquesta manera evita que agafes el vehicle, contamines en el meu municipi, en el colindant i quan tornes a contaminar el nostre. Aquests són els exemples, els punts de càrrega que estan oberts i el vehicle elèctric de la policia local. I ara ve el més important o el que més pes té per a tots nosaltres, que són les renovables, no? Perquè tan important és fer la transformació del municipi i ara en la crisi energètica que tenim, com motivar a tots els nostres veïns i veïnes per a que aquesta transició siga el més transparent possible. I què hem fet nosaltres en aquest àmbit? Actualment tenim 2 plantes, una és totalment privada i l'altra és municipal. La primera, que són 80 quilowatts municipals, que va ser una de les primeres plantes d'autoconsum compartit, i ara us explicaré un poquet en què consisteix l'autoconsum compartit. L'autoconsum compartit és que la inversió la fem des del municipalisme, la planta és municipal, la meitat de l'energia la compensem i aquesta generació la compensem en punts nostres municipals i la resta la compartim a través de la comunitat de la CEL, la comunitat elèctrica local, energètica local, amb la intenció de que tots els veïns que tenen pobresa energètica, que no tenen la credibilitat que això vagi a funcionar, puguen degustar un poquet com funciona aquesta compensació en els punts de generació i que se sumen al carro de la transició i la transformació de les noves energies. Després tenim ja una instal·lació que és totalment privada, també de la cooperativa, de la qual ja forma part com a persona física, no com a alcalde, sinó com a veí normal i corrent, i ell també és autoconsum compartit perquè se genera en un punt i s'aprofitem 8 persones sense tindre que instal·lar res en ninguna de les cases. N'hi ha un comptador de generació, traues quilowatts i després diu el 10% de la generació d'aquest punt és per a tu i m'ho compensen directament a mi.
Quin sentit tenen les comunitats energètiques? Perquè molts de vosaltres estareu experimentant els vostres municipis que això va en marxa, que se fan moltes instal·lacions de fotovoltaica, perquè és de veres, però se fan moltes vegades instal·lacions de fotovoltaica individuals. Així intentem que la paraula individual pot aparèixer, però que sigui el menys possible, perquè el sentit de la comunitat va tindre l'atractiu ara que té estalviar aquests diners per poder arribar a final de mes, perquè tots volem estirar al màxim el nostre salari i poder cobrir en tots els costos, i una manera de fer-ho energèticament és tindre generació. El que passa és que si ho fas a través de la comunitat energètica, no sols anem a perseguir la incentivació de poder reduir la factura, que és important, perquè és el punt atractiu és que la gent diga no, jo quiero pagar menos y por eso me subo a este tren. Lo que volem és que la gent entre en aquest canvi de paradigma i el que tu entres o t'acostes a nosaltres per el fet de reduir la teva factura, també canvies la manera de veure el teu municipi. Per què dic això? Perquè si no, l'únic que estem fent és negoci. Al remat, si jo faig una instal·lació de 5 quilowatts amb la intenció de reduir al màxim la meva factura, amortitzar la inversió de més, doncs sí, és important perquè també és de veres que estarà fent una generació extra que ajudarà a que el planeta tingui una vida millor, perquè reduirem aquesta petjada de CO2. Però quedarà ahí. Nosaltres el que volem fer amb este paquet de comunitat és que la gent se contagie i que puguem fer un nucli on estiga primer l'energia, després estiga els residus, després l'aigua, que siga un canal on tots se transformen per a poder transformar el municipi. El tema de la comunitat energètica, si ho teniu, és fomentar l'autoconsum compartit amb la intenció de que en els canvis de normativa puguem amortitzar o millorar aquests excedents, perquè actualment sabeu que els excedents se volquen a red, després te fan una compensació econòmica i quan n'hi ha excés d'excedent, n'hi ha molt poques companyies que tenen un wallet on es pot guardar i actualment molts d'ells aquests excedents es perden i els aprofita la distribuïdora i es cobra, però tu ja no te'ls amortitzen perquè tu ja tens la factura al mínim de consum que podies tindre. Mentre que si estàs des de la comunitat, el que intentem és que aquests excedents que tu te sobren, que en lloc de tirar-los a la red, els pugues passar a una persona que està dins del teu propi nucli de generació, de manera que els excedents s'aprofiten millor. El cost d'inversió és molt menor que si el fas per individual, per una senzilla raó, perquè les ajudes europees estan més vinculades a les comunitats, perquè no n'hi ha que fer tanta tramitació i només se fa una única tramitació per a tota la planta, perquè és un únic projecte, fins a 100 quilowatts màxim que se pot fer, i no tenim que fer diversos projectes en diverses llicències. Aleshores, el que és el cost se dilueix entre tots els socis i, sobretot, que sembla que no és tan important, perquè elegim la millor coberta de les persones, o sigui, una coberta que estigui ben orientada, que sigui fàcil d'instal·lar, que tingui un fàcil manteniment, que tingui un fàcil accés. D'aquesta manera fem més eficient la instal·lació i la planta. Perquè se feu una idea, l'última que s'ha muntat ens ha eixit a 1.050 euros el quilowatt, un quilowatt de generació en un quilowatt de respaldo de bateries, que és un preu molt competitiu. Mentre que si algú de vosaltres esteu mirant per ahir preus per a fer una instal·lació individual, estareu al voltant de 1.000 i segurament no tindreu ni generació. Es penses que després vos pugueu descomptar les ajudes i tindreu que fer la tramitació en la declaració, que és un poc complexa i no tots arriben. Per això també dic que l'important no és treballar de manera individual, sinó de manera col·lectiva i generar aquest ecosistema, CEL, veïns, ajuntament, que no és municipal, que els que tenen el poder són els propis veïns perquè la comunitat energètica local té els seus estatuts i ahí estan representats els veïns i n'hi ha una gestió i n'hi ha una organització que són els propis veïns, ahí no té res que veure l'Ajuntament està espentant perquè això és que endavant, però en realitat és que tenen el poder de transformar el municipi, són els veïns que formen part d'aquesta comunitat. Fomentar l'empleo local i, sobretot, també economia circular, perquè totes aquestes plantes n'hi ha que mantindre-les, el rendiment no és el mateix, està ben neta la placa com si no està, també tens que revisar connexions, eficiències, i això també genera llocs de treball perquè algú se té que encarregar de fer-ho. I una altra cosa important és que els beneficis no es reparteixen, sinó que es reverteixen per poder generar més punts de fotovoltaica amb la intenció d'arribar a més veïns. Té la seva part social, perquè també estem molt implicats i
ajudar a tots aquells que pateixen la pobresa energètica, o sigui, n'hi ha uns excedents que també se poden destinar a pobresa energètica i sobretot canviar aquest model energètic. Per què? Perquè estem quadriculats ara mateix, sols vegem el cost econòmic, que és una part important del que t'arriba a final de mes, però el canvi de model energètic va més enllà. N'hi ha que fer formació, n'hi ha que canviar hàbits, n'hi ha que compartir sinergies, n'hi ha que fer tallers, que d'això s'encarrega la comunitat energètica, per compartir aquestes experiències i perquè entre tots puguem aprendre a ser més eficients i més sostenibles, perquè molts de nosaltres, estic segur que molts dels que esteu ahí en la sala o que em veieu després en diferit, no tindreu ajustada la vostra potència en la factura energètica i esteu pagant un cost fixe superior al que vos toca i n'hi ha moltes coses que polir i canviant dos hàbits que si no t'hi coincideix el rentaplatge en la llevadora podràs baixar-te 1 quilowatt d'aquesta potència contratada i també podràs amortitzar o reduir la teva factura. Igual tenim que fer una masterclass d'això, Pere. Bueno, això un altre Però dia. tenim que anar avançant també perquè n'hi ha que donar la paraula als companys. Me queden 2 minuts. I sobretot aprofitar la cooperativa com a ferramenta per impulsar el canvi global. Per últim, si veieu les instal·lacions, perquè se feu una idea, i també vos faig una reflexió per a tots aquells que tingueu piscina municipal, que l'energia en el litoral l'estem desaprofitant a muntó i que abans de fer instal·lacions o substitucions de calderes i de més, que mireu el tema de la geotèrmia. Està molt de moda l'aerotèrmia, però la geotèrmia, si estàs en el litoral i tens l'aqüífer a prop, com és el cas de Canet, que el tenim molt a prop, els aqüífers, té un rendiment més alt, és més eficient i sobretot el cop de conversió és constant. I aquestes màquines funcionen en electricitat que tu també la generes en les teves pròpies plantes. O sigui que al final pots tindre una piscina municipal en 0 emissions i a un cost de manteniment molt reduït. I res, com a conclusió, l'agenda, l'eficiència, l'autoconsum, la comunitat, però sobretot l'últim, el liderazgo tingui clar l'estratègia, tingui clar què anem a demanar, per què i per què, i cap on anem a enfocar els nostres fons i poc més que dir-vos. L'última pata que ens falta, i volem instal·lar-la al llarg d'aquest any, és el tema de l'aulla, llaminació, o sigui, tanques de tormenta per poder laminar tots els episodis tan, com diria, tan puntuals, però de pluja tan extrema, que també ens causen molts problemes a tots els veïns i veïnes, sobretot els de cota zero, i el tractament d'aquesta aigua per després trobar un millor partit. Intenta ser el més breu possible, disculpeu, però... El programa és molt complet, el que tenim a l'Ajuntament. Moltes gràcies per la intervenció, Pere. Jo crec que ha estat molt interessant. De fet, jo si estiguera en algun ajuntament, cridaria per veure més a fons tot el que esteu fent i per agarrar idees. I si hi ha alguna pregunta, jo crec que la podem deixar per al final o després transmetre-la. Espera, cap problema. I ara li passaríem de Canet a l'Ajuntament d'Ibi, en Marta Montjor, a veure què ens conten també, que estan fent interessant allà a l'Ajuntament. Bon dia. El nostre projecte veritablement és completament diferent perquè vam participar en un projecte europeu de desenvolupament creatiu del casc antic. Llavors, a veure... Ja ho tenim. Ja el tenim. No sé si el tinc engegat o no. No, ahí, va. Era un projecte... Sí? Vale. El nostre projecte es deia Creative Spirits, estava cofinanciat pel fons FEDER i l'objectiu era impulsar la regeneració urbana mitjançant l'economia creativa. Hi participaven 9 ciutats de tota Europa, d'entre elles Ibi, i la metodologia de funcionament el que es feia era intercanvis o estatges per a l'adquisició de noves idees, el que vos diria els forats estructurals. Si et quedes al teu poble mai evolucionaràs i si és al món veuràs coses interessants que potser pots aplicar al teu poble. N'hi havia un intercanvi de bones pràctiques, sessions de planificació i una estància de mentoria intercanviada entre 2 ciutats participants. És a dir, ahir venia
una ciutat que estava interessada en aprendre alguna que es treballava a IBI o que s'estava impulsant des d'IBI, i IBI anava a una altra ciutat per aprendre o per agafar el know-how de com es feien les coses. Des del meu punt de vista, la part més interessant va ser la metodologia d'implementació a IBI perquè la regidoria d'urbanisme va aconseguir implicar agents socials molt diferents i als diferents departaments municipals. Es va treballar molt transversalment. Això no és senzill, eh? No. És més senzill de dir que de fer. Sí. I ara mirarem una mica com es van anar implicant els diferents col·lectius. I després s'anomenava, dins del que era la participació social dels diferents agents socials, un ambaixador o ambaixadora del projecte a nivell local per participar durant tot el projecte. El punt coordinador del projecte ahir va ser l'oficina d'urbanisme i com va ser una gestió transversal, la coordinadora m'ha dit «Ves a explicar tu el que vam fer». Perdó, i la temporalitat va començar al març del 2017 i va acabar al maig del 2019. Com us he comentat, va haver molta implicació dels agents socials, des del teixit empresarial, la xarxa de museus locals, entitats culturals locals de diferents tipus, la universitat i diferents departaments municipals. Hi va haver molta, i continua havent, amb el projecte ja tancat, participació de la població en general. Des de l'àmbit cultural es van desenvolupar o van iniciar-se jornades d'art al carrer, moltes jornades vinculades. De fet, les primeres jornades LGTBI van ser vinculades al projecte Creative Spirits, que és el projecte que us explicaré una mica més endavant. Vam iniciar el projecte Dones d'IBI, ens vam adonar, buscant la vida de les dones del poble, ens vam adonar que a les cròniques locals no estaven presents. I llavors vam fer tota una xarxa de recerca per poder identificar dones que havien estat rellevants a el que era el desenvolupament social, econòmic, cultural i polític del poble. I totes aquestes biografies, mitjançant art, les vam treure al carrer. Aquesta foto que teniu, per exemple, aquesta imatge que teniu, és del centre social. Fins fa 2 anys es deia Centre Social Polivalent, i tot el ple va aprovar, inclús se l'ha anomenat com filla predilecta del poble, a Carme Garrigós, que és una dona destacada en l'àmbit del desenvolupament de la cooperació internacional, té un paper rellevant molt vinculat a la UNICEF. Per què va tindre un gran impacte social? Perquè es va treballar molt la biografia de les dones amb les escoles, vam eixir a fer rutes guiades, de fet tenim una ruta guiada que és una activitat dins del que seria l'Oficina d'Informació de Turisme, amb un mapa amb totes aquestes biografies, però aquesta és una part del projecte. Com veieu, es van fer 2 o 3 jornades també de teixim per IBI, es generaven o es feien convocatòries perquè la gent del poble poguera vindre a teixir allò que, amb crochet, allò que volien fer. En aquest cas, l'arbre de la plaça La Palla està enfront d'una geladeria, es van teixir gelats. Tot el poble, durant 2 o 3 vegades en el desenvolupament del projecte, es van fer aquestes jornades. Els museus, la xarxa de museus, com es van implicar? L'ambassador del projecte era un artista local que pertanyia a una entitat cultural que es deia Engafat. L'Engafat és quan estàs fent joguines, com enganxes les peces de la joguina. Llavors vam fer 3 edicions d'una exposició d'art que es deia Històries de joguet, en les quals els artistes locals estaven les bases obertes a tota la població.
els artistes i les artistes locals ho tenien més fàcil, però qualsevol podia participar per oferir el seu punt de vista sobre el que havia suposat la joguina dins de lo que és el poble. I va tindre moltíssima acceptació, s'han fet 3 catàlegs amb tota la producció cultural, es van fer tallers per l'elaboració de fanzines, tallers per l'elaboració de cocs amb pop art, es va dinamitzar molt tot el que era el teixit social. I el Museu de la Biodiversitat va iniciar jornades d'elaboració de l'espart, de la manipulació de l'espart. Dir-vos que, per exemple, l'OUE a Portugal està superinteressat en tota aquesta part més vinculada amb l'artesania local i amb la recuperació d'aquests sabers. I ens van demanar fer l'estatge a IBI perquè ells tenen tota una part, de fet, des de l'OUE treballen per produir a nivell internacional articles d'espart per vendre. Una altra part important vinculada al projecte va ser que l'Ajuntament va signar un acord de col·laboració amb l'Associació Cultural Arcade, de tal forma que ahí teniu l'antiga fàbrica Rico, dins del que era el casc antic, que està dins del casc antic, va acollir el millor museu de videojocs d'Europa, que està a IBI, he posat la camp, però està a IBI, que és el Museu Arcade. Es va regenerar tota aquesta part de l'edifici, es va aprofitar la part de l'edifici que encara estava dins del nucli del poble i que estava aprofitable i es va incorporar allà al museu, que està actiu i té molta visita, i al costat s'ha regenerat també el que serien els edificis públics colindants. Van treure el teatre al carrer. Tot això és teatre amateur del poble, gent del poble, l'Associació Cultural Font Viva, que va molt vinculat al desenvolupament del projecte. Van fer diversos esdeveniments en els quals teatralitzaven, com l'arribada, una mica com el Mago de Oz, l'arribada de les joguines al poble. I també va tenir molt bona acollida entre la població i molt impacte. Com us deia, es van aprofitar les jornades i el projecte, es va signar l'acord de col·laboració amb Engafat, amb l'associació cultural aquesta, es va cedir un espai per impulsar el seu projecte cultural i a prop d'aquest espai es va dinamitzar, es van anar dinamitzant les primeres i les segones jornades LGTBI del poble. Com es va fer? També implicant el que seria l'artesania local. Les jornades es van fer al voltant d'un minimarket que s'oferia als artistes locals. Va tindre molt bona acollida i, de fet, com es veu que té molt bona acollida el primer any mitjançant la participació de la població, però el segon any, que és el que ens ha passat també amb Dones d'IBI, tu comences a rebre autocandidatures, la gent vol participar-hi d'allò que s'ha engegat mitjançant el projecte. A nivell planeació urbanística es va llançar un concurs per a la remodelació, és un concurs popular per a la remodelació de la plaça de l'Església. La plaça de l'Església, en quasi tots els pobles, és una plaça on hi ha molta vida social, cultural. Aquí acaba l'ofrena de flors el dissabte de moros i cristians. És un dia total... Sí, és una plaça important, un lloc important. Es va llançar el concurs a nivell popular i es van rebre moltes ofertes, com si diguéssim, i l'oferta que va guanyar va ser oferta d'una família. És a dir, això ho ha fet una família, no ho ha fet un gabinet. És cert que el pare és arquitecte, però no ho ha fet el seu despatx d'arquitecte ni ho ha fet... El que s'ha assolit, jo crec, que és més aviat l'implicar a la població i l'incrementar... Això l'ha afegit més valor a la proposta. L'incrementar el sentiment d'orgull de poble, que en IBI la veritat és que amb tota la producció industrial està més vinculada a lo que seria la indústria que no pas al teixit social, i jo crec que aquest és el principal assoliment d'aquest projecte.
I vinculat a la remodelació de la plaça de l'Església, actualment s'ha iniciat el procés de peatonalització del casc antic, que està segons eixes de la plaça de l'Església cap a l'esquerra. I finalment l'Ajuntament va donar suport a la campanya IBI, la gran fàbrica. Si haguéssim parlat d'un altre projecte europeu més aviat d'innovació creativa des de les empreses, us haguera portat el vídeo, que si el voleu veure està penjat a YouTube, d'IBI, la gran fàbrica, i sota el lema que qualsevol persona, com a mínim al món occidental, en algun moment de la seva vida ha consumit o ha fet servir algun producte elaborat a les fàbriques d'IBI. Us vull posar aquí el resumen del projecte Creative Spirits, el que vam fer, que és aquest primer vídeo, el que vam fer per explicar el que ha suposat del projecte. Per a la cloenda del mateix són 2 minuts i sí que us agafaré 1 minut i mig per explicar-vos el projecte Dones d'IBI, que estem molt orgulloses d'ell. Si ens poseu, sisplau, el vídeo. M'ha agradat molt la iniciativa, està molt bé. Sí? Doncs després de lo de l'Ajuntament de Canet he pensat, ups. No, però jo crec que el bo d'això també és que la innovació no només són, perquè moltes vegades pensem en innovació en projectes europeus en termes de cacau. A veure quan... Això és de veres, des de les regidories, sobretot se fa comptes de a veure quan puc sacar pel municipi, això és així. Però a mi la part que més m'agrada és la de compartir experiències, conèixer el que s'estan fent en altres punts, tant en municipis d'ací de la comunitat, d'Espanya o d'Europa, perquè la gent que treballem als municipis aprenem moltíssimes experiències i te vens carregar de projectes, d'idees, i això, quan el cabet es comença a pensar, ja això després no para. Això la regidora ho sap. És curtet. Jo crec que el bo és el contrast també de lo que ha presentat Pere, el que estàs presentant tu, que innovació no només... És molt àmplia, el concepte d'innovació és molt ampli. Sempre pensem en les noves tecnologies i és veritat que potser a nosaltres ens falta aquesta part, però també es pot innovar socialment i es pot generar teixit social i cohesió social i orgull de poble. Que és precís també. Bueno, pues se pone fin a un proyecto Urbac que nace a partir de una estrategia del municipio de IBI para la revitalización y la regeneración de nuestro casco urbano y que se ve enormemente enriquecida con el programa Creative Spirits, poniendo el foco y cobrando protagonismo el arte y la creatividad en el desarrollo urbano. El principal resultado es que ha supuesto un punto de partida en la forma de relacionarse la administración local con el colectivo artístico de nuestro municipio. The first time that I was involved in Creative Spirits project was during the Kaunas CDK's visit. It is very important for our municipality to mainstream gender in all the relevant areas of the local management. And the Creative Spirits has been the perfect opportunity to do it.
When we visited Kaunas, we realized that social street art could be the tool to put a light in the contribution of women to local development, because women were out of the public spaces, they were invisible. So we decided to promote a guided graphic road in the historical center with the stories of many women who were relevant for our history because of their contribution to the local welfare or because they fight against gender traditional stereotypes. Ever since and now, the guided road has 1,300 visited people. As a collateral outcome, we have designed a virtual tool for adding new stories of local women. This tool has 3,000 active users around 41 countries in the world, and we have produced a short movie in which some of women explain their own histories. This has happened thanks to Creative Spirits Project. I am the creative ambassador from IBI in the Urbat Creative Spirits program, which means that I'm kind of a link between the program and the creative community of IBI. Engafat is an association made of a very active and powerful people who are creatives and who work in different professional areas such as cultural management, art, research, design, illustration, mainly in the field of visual, plastic and music arts. I was invited by the municipality of IBI to join this program because I've been developing my professional career in the city center of IBI for 6 years now as a designer, and also because I developed a project with my friend Manuel, another street artist, just to place in wall paintings all our history and traditions. The first study case that I attended was in Kaunas, and it was the first motivational impact that I got from this program, as I had the chance to know closely how a creative community should organize to develop an urban festival and the way they communicated with the municipality to do it. Once back, that encouraged us to give a legal structure to our community, creating a cultural association called Engafat. Our name is related to the productions of the teen toys that were made in factories such as Paya or Rico in the early 40s. The assembly system of the pieces was the process to produce these toys, and we took the name for that. Our relationship with Creative Spirits program has been very important because we have grown up at the same time. We contribute with our creative energy as a group that works together and in a network. We have realized during this time that we can connect creative people with the rest of the town, with other people and associations, and also with other countries. We have the potential to make synergies. The second study case was in Waterfall in Ireland, and this was attended by me and my friend Manuel, and we learned there a lot about street art and how this art was creating a communication between the artists invited in this urban festival and the whole city. And the last study case was in Budapest, where we had the final meeting of the program. And what I learned there was the importance to offer public spaces to creatives in the heart of the city and the positive impact the activity has in the community. One project that is specifically important to us was Finestres Obertes. This is related to the local action plans of Creative Spirits here in IBI. And we did the first Diversity and Equality Congress here in this town. In this project, we invited several artists to paint different wall-top windows because we wanted to recover the life of invisible spaces in the center of the town with total creative freedom. We have been working as a team for about 2 years. We're about 30 people, and the people here in the association are very involved. That is a very pleasure.
Our policy is to be open-minded, critical and diverse, and we welcome every single creative person that wants to join us. For us, it's very important to promote good practices in our work because we know it isn't a hobby but a job. We do during the year lots of activities in the town, and the most important are these three: exhibitions, do-it-yourself publications and interventions in the city centre. About the exhibitions we organized in collaboration with Si voleu, Toy podem tallar ja, Museum. perquè més o menys heu vist. exhibition Sí, molt sí, llarga. exterior. Tenim que donar la Jo paraula al company David. mirant-lo des del meu despatx era curt, però clar, no és tan curt. Bueno. Si em deixeu un minut us explique el projecte Dones Divino. És que, si no, després els Bueno, companys pues no, que venen vinga, darrere... va. Mira, anem a fer una cosa. Ens envies el projecte i nosaltres enviem a la gent que... No, teniu la presentació, la podeu compartir si voleu. És que si no, a David no Sí, li sí, donarà ja. temps i després tenen Jo que seré vindre molt els el companys. Vale. Bueno, enhorabona per el projecte perquè ha estat molt bé traure al carrer l'art i sobretot donar-li a les dones la importància que tenen que tindre. Això és important treballar també en les generacions venideres per a que sàpiguen la llavor que han fet a tres. I ara li donem el... Se n'anem a Castelló de la Plana. Hola, bueno, jo vaig explicar un projecte de tecnologia, però que a lo millor no és tan innovador com estos que hem vist, perquè abans parlava de Marta que dius tot la innovador té associat a la tecnologia, pues a lo millor este no és tan innovador com estos dos, però sí que té una part innovadora que és la part de com s'han aprofitat o com s'han reestructurat les ajudes europees per solventar esta manca que n'hi hauria en les administracions. ¿Vale? A veure si... Cap a dalt, apunta. Cap a... No va. Us falta innovació. Un informàtic. Innovació per això, l'any que ve n'hem d'introduir. Va. Ahí. No, ara sí. Ara l'he tirat. A veure, una miqueta enrere. Vale. Ara. Pues l'any 2021 va ser en què ja corregué una onada d'atacs informàtics a moltes administracions, no sé si recordeu, la del CEPE, va haver també el CSIC, van haver moltes i nosaltres vam patir una al març del 21. Va ser un atac desastrós, va afectar tots els sistemes, vam estar quasi un mes per a recuperar tota l'activitat i arrel d'aquest atac vam començar a reforçar les mesures de seguretat que teníem dins de l'Ajuntament. Així són les més importants. Vam ficar un antivirus, una protecció més força. Vam passar d'un antivirus a una solució EDR, que és una solució més robusta, que té intel·ligència. Vam incrementar les polítiques i els mecanismes de seguretat, a tot dins de l'organització, moltes mesures tecnològiques, però vam donar-nos compte que ens faltava el que anomenarem un SOC. També, en part, perquè n'hi ha una carència de perfils especialitzats en seguretat informàtica en les administracions públiques. Més que res perquè quan jo estudiava a la universitat, això de la seguretat informàtica no existia. Era una assignatura optativa que la feien 4 friquis. Dins de l'informàtics es feien els 4 friquis. Això ja es vol dir, I això és el coneixement que n'hi ha de seguretat informàtica per la gent que tenen més o menys la meva edat, 46. Entonces, tota la formació que n'hi ha és més que res per una miqueta autoaprenentatge i més que res per atopetat tenir tots els dies. I també n'hi havia una falta de conscienciació. Entonces, paral·lelament, ara us explicaré. No va. Ara, què és un SOC? Un SOC és per les... No, és per les seues sigles en anglès, és un centre d'operacions de seguretat. Per dir-lo d'alguna manera que s'entenga, per a sintetitzar-ho molt,
és el gran hermano de la seguretat informàtica de l'Ajuntament. Observa, analitza i d'alguna mena intenta mitjançant sistemes d'intel·ligència artificial averiguar si està passant algo dins de l'organització mitjançant pistes, no? És com el... Saps? Pues mira, aquestes activitats, jo tinc un treballador que per la vesprà no té que connectar-se i ja porta 4 vesprades connectant-se des de sa casa o s'està connectant des de Bulgària. Ui, això és sospitós, no? Pues el SOC dispara les alarmes, ¿vale? Una de les parts més importants d'aquest SOC és el que anomenem el SIEM, ¿vale? Que és, com dir-ho d'alguna manera, la base de dades de tota aquesta informació, on s'almacena tota aquesta informació. Paral·lelament, en aquesta onada d'atacs informàtics, la Generalitat Valenciana, mitjançant el CSIRT, que és el Centre de Seguretat Informàtica de la Comunitat Valenciana, va establir un plan de xoque per a donar suport o donar unes eines a les administracions, a tots els ajuntaments de la Comunitat Valenciana, donar un tipus d'eines que els ajuntaments, mitjançant el seu nombre d'habitants, el tamañ que tenien, el que te corresponia. En el nostre cas, com estàvem dins dels 16 ajuntaments més grans de la Comunitat Valenciana, ens van ficar totes aquestes eines. Dins d'aquestes eines, encara això se pareixia molt al SOC, això que estàvem parlant abans, però encara ens faltava. I van arribar la solució definitiva que necessitàvem, que eren els fons europeus Next Generation, emmarcats dins del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència, que se van publicar el 3 de novembre, que els ajuntaments li donaven, al nostre ajuntament, a la Castelló de la Plana, li donaven 648.000 euros, 280,21 euros, i que se composava de 5 línies estratègiques. La més important en el nostre cas era la línia 5, la línia de ciberseguretat. A més de que era... Aquí està el caràcter innovador d'aquestes ajudes, és el que jo dic que és el caràcter innovador. Aquestes ajudes ens obligaven a fer accions dins d'esta línia de ciberseguretat de manera obligatòria si no tenien res. Per a poder accedir als 500 i pico mil euros tenien que fer una acció de ciberseguretat. Més concretament, ens obligaven a muntar un SOC. Ahir vam tindre un temps de dubtes perquè se va publicar l'ordre, però en l'ordre deia el SOC tindrà que complir les característiques que se publicaran en la guia tècnica. La guia tècnica no la van publicar. Entonces ens van quedar una miqueta... Bueno, pues estem en la situació de què fem o continuem... Espera, por si passe, no passe. O continuem per la via del CSIRT, que ells ens fan de SOC, però ens falten coses per a que sigui un SOC com a tal, que ens doni una seguretat integral, o tirem per un altre costat e intentem fer, esperem a que se publique la guia, en el temps que esperàvem van publicar la guia i bàsicament el que ens deien és que ens tenien que adherir a la Red Nacional de SOCs, que és un projecte que el Centre Criptològic Nacional va establir l'any passat, i en aquest projecte se marquen una miqueta les pautes de què té que complir un SOC per a que se pugui adherir a aquesta xarxa. Finalment, tot va acabar mig bé, la gent del CSIR i el CCNCERT van estar parlant i per les administracions públiques que estan adherides a aquest pla de xoc van redactar un document o uns requisits tècnics, un document en el que ens recomanaven
és montar un servei d'alerta temprana distribuït. Lo que ve a ser és que mos adheriríem a la red nacional de SOCs del centre criptològic mitjançant el CSIR de la Generalitat Valenciana. Per això tenien que, per una part, que fer la instal·lació i la posta en marxa del SAT distribuïdo, que eren eixes eines del centre criptològic, Glòria, Lucía, la sonda Satinet, totes eines necessàries i gratuïtes, però que tenien un cost d'instal·lació prou elevat, perquè aquestes eines les donen gratuïtament, el centre criptològic les dona de manera gratuïta, però els serveis d'instal·lació a les empreses que estan certificades n'hi ha que pagar-les. Són projectes que té un cost d'instal·lació prou elevat. I, a més, com ens sobraven uns pocs diners, vam aprofitar per a ficar en marxa una altra eina del Centre Criptològic Nacional, que es diu EMMA, que és un NAC, que és una eina addicional que permetís controlar tota la xarxa informàtica. Nosaltres tenim una xarxa informàtica estarem molt a prop de 60 dependències municipals en les que totes n'hi ha ordinadors, quasi 1.000 ordinadors, 1.600 usuaris, tenim una xarxa molt gran que ens és quasi impossible controlar sense eines d'aquest tipus. L'import d'aquestes dues ajudes està ahí, són una mica més de 150.000 euros, també ho té distribuït. Vam publicar-ho el 7 de juliol perquè fins al mes de maig no vam tindre la resolució definitiva de les ajudes i se va adjudicar el 13 d'octubre. Encara no hem començat a fer-les. És veritat que el pla per a implantar aquests sistemes acaba el 31 de desembre, però ara ens han donat la possibilitat de prorrogar-ho al 31 de març, perquè són projectes que, s'he comentat, són molt costosos perquè són molt de temps d'instal·lació, 4 o 5 mesos per ficar-lo en marxa. I poc més, com a conclusió, aprofitar aquests fons europeus per impulsar les mesures de seguretat. Com he dit, són projectes, aunque són gratuïts, les eines tenen uns altres costos d'implantació, que no s'acaba la història en ficar-los en marxa en els fons europeus, sinó que n'hi ha que mantindre-los i té un cost en els següents anys, n'hi haurà que ficar dinerets. I després, he ficat aquesta frase perquè és molt habitual escoltar en les administracions públiques que el gastar no és invertir. Quan gastes en seguretat informàtica sí que estàs invertint, perquè abans o més tard acabaràs pagant. Si no fiques mesures de seguretat, en algun moment acabaràs pagant i acabaràs pagant molt. I no estic pagant el rescat de les dades encriptades ni res d'això, acabaràs pagant. I ja com última una reclamació personal que n'hi ha que crear llocs de treball específics a les administracions públiques. La seguretat informàtica n'hi ha que crear-la, n'hi ha que ficar-la dins de l'organització. I no res, moltes gràcies. Ha estat molt bé, David, està vessant, encara que cregues que no, ens han resultat molt interessant, perquè jo crec que també moltes vegades estem desenvolupant massa coses i la vessant de la seguretat no la tenim al cap perquè donem per fet que no passa res fins que passa. Quan passa, tots mirem a l'informàtic i què està passant així que les coses no funcionen. Sí, a més la seguretat informàtica és una cosa de tots. És clau, sí. És una cosa de tots. Des de l'informàtic fins a l'usuari que està enfront de l'ordinador atenent al públic, els regidors, tots formen part de la seguretat informàtica. Està molt interessant. Jo volia... No sé si n'hi ha preguntes o no, si n'hi ha, el que anem a fer és rebre-les al correu i després li contestem o estem a disposició dels companys i companyes perquè la taula de després té que començar a hora i li tenim que donar també el temps als nostres companys. Jo sí que m'agradaria destacar de les tres intervencions, en aquest cas de Pere, Marta i David, que cadascú fa
un tipus d'innovació. I tot és innovació, no n'hi ha una manera només de fer innovació. Tenim al cap que moltes vegades s'assembla més a lo tecnològic, però encara que lo tecnològic és molt important, tots els camps de l'Ajuntament se pot innovar des de distintes àrees. I ha aparegut una paraula que per a mi és molt important, que és el tema de l'autoaprenentatge, que això ho fem tots. I per això és important fer aquestes jornades, Sònia, i difondre tot el que s'està fent bé en altres ajuntaments, companys i companyes que es dediquen a això, perquè moltes vegades això no està en cap puesto i som nosaltres els que dia a dia anem treballant i anem obrint tots aquests camps. Per això en jornades com aquestes aprenem el que s'està fent en altres municipis i aprofitem l'espai que han recorregut altres companys i tot el que saben ja per implantar-ho als nostres ajuntaments i que la gent pugui gaudir d'una millor qualitat de vida i pugui aprofitar totes les externalitats que produeixen les administracions públiques. Per això jo crec que són necessàries aquestes jornades i només per l'any que ve demanem un poc més de temps perquè jo crec que és prou interessant i caldria fer un debat més intens. Moltes gràcies per participar als tres companys i donem la paraula a la segona. Moltes gràcies a vosaltres.